Doncs aquests són els programes que ja estan en antena, que arrencaven aquesta setmana, aquest 5 de setembre, en emissió a 8TV, i alguns dels que s'incorporen la propera setmana, però el grup 8TV continua creixent. I avui volem parlar també amb el Saúl Gordillo, perquè és el director d'un mitjà digital que està a punt de néixer. Saúl Gordillo! Benvingut. Moltes gràcies. Tu i jo en un plató també feia molts anys, eh? Ho havíem fet, havíem coincidit. Havíem coincidit. Sí, sí. I ara tornem a coincidir perquè et sumes al grup de comunicació i et sumes amb diferents responsabilitats, però una d'elles també és al capdavant d'un nou diari digital. Explica'm una mica. Properament, els propers dies, naixerà un mitjà digital de la mà del grup de 8TV, que serà innovador, amb un format que no existeix a Catalunya, amb un format que no existeix a l'Estat, amb un format que creiem que serà molt innovador i que tindrà èxit, perquè la manera de llegir i la manera d'informar-se de la gent ha canviat. I néixer l'any 2022 amb un grup de comunicació que té una televisió i orientats el que ara se'n diu el mobile first, que és mirem i ens informem i ens entretenim amb el mòbil a la mà, doncs demana d'un projecte, d'un diari, d'un mitjà, pensat amb unes coordenades que no tenen a veure no només amb les de fa uns anys, sinó amb les de fa uns mesos, com aquí qui diu. I això és el que en els propers dies esperem que neixi i que, a més, serveixi per posar en valor tot aquest talent que avui has pogut presentar, i que només aquest diari, només aquest mitjà tindrà. I això és una potencialitat. Això és un valor, evidentment. Quin espai ha d'ocupar aquest diari? Doncs l'espai de la gent. No anem a fer res pensant en què fan els altres, sinó que volem fer les notícies que vol la gent, que necessita la gent, a fer-les amb el format aquest que t'explicava, que és el que la gent està disposada a consumir. Ho tenim estudiat i ja ho explicarem més endavant, el temps que la gent dedica a llegir notícies, el temps que la gent dedica a llegir les notícies que li interessen, i per tant, en funció d'això, hem d'escriure i hem d'informar amb unes coordenades diferents. I per tant, el que no podem fer és que, si en la forma som innovadors, pensar que anem a fer un diari digital de notícies que només ens interessen els periodistes. I, per tant, hi ha una redacció de gent jove que s'acaba d'incorporar, que sabrà detectar què és el que li interessa a això que a internet s'anomenen els usuaris, que són les persones, i explicarem els temes, les notícies que li interessin a les persones. Saúl, jo no et vull burxar més, perquè no sé fins a on vols explicar, on no vols explicar, què vols dir. No hi ha més pistes? Diari digital es presentarà? Podem dir alguna cosa més, no? Quin dia, quan, com, per què? Jo crec que el Nicola tenia ganes de que ensenyéssim alguna cosa, però només el nom i la imatge, i s'està veient allà. Molt bé. El mitjà es dirà Principal. Molt bé, molt bé. Doncs un nou mitjà en el grup, al que donem la benvinguda i amb el que treballarem plenament de la mà per poder-nos, doncs això, aprofitar totes aquestes sinergies entre els professionals dels mitjans. Serà un plaer i estem molt il·lusionats. Segur que ajudarem al grup i segur que, a més, amb els companys i amb els amics de 8TV podem fer molts continguts que interessaran a la gent, als internautes. Genial, Saúl, moltíssimes gràcies. Gràcies. Saúl Gordillo, director de Principal, ara ja ho puc dir.